Lluís Mas és com un nin amb sabates noves. Diumenge estrena bici, mallot i companys d'equip. Debut a les files del Caja Rural. Me sent com si tornés a la meva primera carrera. Després de 5 anys corrent al Burgos, enguany li ha arribat l'oportunitat que tant esperava. De fet, aquest any passat s'havia posat un ultimàtum. O trobava una bona oportunitat en un equip fort, o probablement ho hagués deixat estar. A l'octubre, el Caja Rural, un equip de la segona categoria del ciclisme professional, li va dir que comptava amb ell per aquest 2014. Avui en dia, tenir equip, vull dir, ets un afortunadíssim. I afortunat també perquè compartirà equip amb ciclistes d'alt nivell. El darrer fitxatge que han fet és Luis León Sánchez. Fa moltes ganes d'estar de vora aquesta gent, sobretot per aprendre, perquè l'experiència que té Luis León, una persona que ha guanyat 4 etapes en el Tour, o David Arroyo, segon del Giro d'Itàlia, o una més xurruca. Només el que pots aprendre d'ells i les ganes que tens de fer feina per ells, perquè saps que després t'ho recompensaran. El Caja Rural és un equip combatiu i que sempre es vol deixar veure a les curses. Encaixa molt bé dins la seva filosofia, perquè sempre he estat dins escapades o lluitant per classificacions secundàries i crec que et sigui dins aquesta línia de feina. El 2013 el va acabar competint a la Xina i començarà el 2014 a Gabon. Sabeu que m'ha tocat els anys de conèixer món, que l'altre dia ho comentava amb un company. Dic, ara, l'únic continent que me queda per anar serà Austràlia, perquè jo he de fer tots els altres. Comença una nova etapa pel ciclista de Ses Salines, que la setmana que ve compleix 25 anys. Al febrer el veurem rodant per Mallorca, a la Challenge.